pensé un camí que me s'obria. Vaig a treure'm el carnet. Per què no? Clar, clar. Ganes de treballar, per què no? I com era dona d'un llaborador, pues tots me se burlaven. El meu home primer. Ja, sí. Era així, sí. Pues tu, en dones abogats i dones de metges no se'l treuen. A on vas tu? Me cago en la mar. Jo me tornava loca. Un camp que teníem allà baix, a cada mil que passava una dona, feia «Ai, valenta! Ai, bragà! Ai, bueno, jo sol». I el meu home feia jo estava loca, però jo no feia cas al meu home. Jo me n'ania a l'escola, el primer que digué, per favor, vostè creu que jo estic per treure un carnet? Perquè no? Jo a vostè l'ha vist molt bé i molt espavilat. I crec que més estan burlant tots. Allà en el carrer i aquí té festa. I jo, mare de Déu, més bé no me'n puc eixir. Clar, sí. La teòrica no la provia la primera, però entonces passaves al cotxe i el vas provar. Ara d'ella. Vas provar. Sí. Però no m'acompanyà la sort del tot, perquè era final d'anys. I el mestre me digué, Lola, no vas a tindre sort, diu, perquè si ara hi ha una roïn i una bona, ara em fiquen 2 roïns i una bona, que són 3, a l'any 9, i en l'any 9 és que aixina. Però jo, valenta, dic, pues, provant pel cotxe és perquè valc. Hombre, clar, sí. I torni a anar. Però és que el fallo també va ser meu, perquè jo havia d'haver anat a l'autoescola de Meliana, que estudiaven molt i ficaven molt d'interès. I volia anar així, que venia de València, i jo donava el sopar ja als xiquets. Perquè no volien que me'l traguera, pues entonces no m'ajudaven. Tenia que deixar els xiquets sopats. Quan la meva sogra els hauria pogut haver donat el sopar. Y entonces, claro, pues el fallo va a estar ahí. Me faltaba un poco más de escuela. Y yo me la Emiliana después. Y dije, de cosas sí que probar, senyal que val. Home, claro, que veu, sí. Diu, pues en un poc d'esforç traurà la teòrica. I ell ficava un interès molt gran en mi. Que bé. De veritat, ficava en primera fila i tots els joves darrere. Jo entonces també era jove. Que tenia, pues, 41 per ahí. Una xiqueta, sí. Tenia. Sí, molt joveneta. Entonces, y una pregunta de tantes que en una baixada no pots adelantar, perquè si te ve de cara a l'altre. Clar. I el mestre me va veure que apuntava, que el que apuntava era bona. Senyora Lola, llisca la pregunta. Ai, no, és ruïna. En una curva... Això no ho podia fer. I me'l vam extraure, el carnet. Que maravilla, sí senyora. Que bé. I me'l trau. I al carrer pues, havia un senyor que es dedicava a vendre cotxes i a vendre de tot. I la mare era molt amiga de la meva sogra. I diu, mira, Lola ja té el carnet. Diu, però diners per cotxe no n'hi ha. Ai, amigo, sí. Com que ella ho diu al fill, i l'endemà me ven un cintroll blanc. I dic, jo no vull que el cotxe, perquè això no n'hi ha. El que treballa fa diners, tranquil·la. Doncs dic així, vull, pues, bueno, deixa-la. Quan te canses, si no te la pagui, ja te l'enduràs. Com que no feia aquelles descorrisc que jo ja volia vendre alguna cosa.
perquè jo anava al mercat, però de collita a collita, poca cosa. I aquest senyor, que era d'ací al carrer, va demanar tio Rosal de la vinya. Jo dic, no molt, que la vinya és vella. No, la vinya és major, vella no. I s'entenguérem, però era raïm de cabrerot, que el bo ja l'havien collit, us de Sagunto, per vendre-lo ells en el mercat. I el que quedaven en penjollets, que van 4 i 5 grans, però doraet, molt bo, molt bo. I tots pesàvem en pes de caiguda. I a mi, a Sagunto, al Port, a Castelló, a Mislata, a Miliana i a Tavernes, i el meu xiquet, que era aixina, m'entrava les caixetes buides per ficar el raïm. Ostres, ostres, mare meva, quina història. Pagui la furgona i encara me'n sobraren. Que meravella! Pagui la furgona i encara me'n sobraren. Mare meva, que barbaritat. Passant un poquet de pudor. Nàquera feien bous. I es tancaven de nàquera en un corral. En una cosa així havien de passar el ganau de bous i jo, en la furgona. I jo li feia al meu xiquet, fill, amaga't ahí baix, a l'asiento. I els bous olorant les ventanilles, Ojo, per una dona, Ostres, valenta, valenta. un pastor davant i un pastor darrere. Clar, clar, clar. I per tantes bous, passant jo. Mare meva. Sí, no. Però, en fi, collérem el raïm i va ser una meravella. Ah, que meravella. I entonces d'allí m'agradà. Clar, clar. I jo dic, ui, doncs anem a veure.